Nit a tothom. Benvolgut alcalde, digníssimes autoritats, estimada família, amigues i amics, taradellenques i taradellencs. Voldria donar les gràcies a l'alcalde per fer-me l'honor de ser la pregonera de la Festa Major d'aquest any. Vaig quedar molt sorpresa que pensessin en mi per fer el pregó. D'entrada vaig dir que no, però després de donar-hi moltes voltes vaig pensar que no podia negar-me quan se'm feia un honor com aquest. Vaig néixer al carrer de la Vila, en aquells moments carrer Calvo Sotelo. Diuen que un famós poeta va deixar escrit que la veritable pàtria d'una persona és la seva infantesa i, feliçment, la meva ho ha sigut. Penseu que en aquells moments no teníem mòbil ni televisor. Els jocs tots eren al carrer i la plaça de la Vila era tot un pedregar. Un bon grapat de botigues li donaven vida. Can Vinos, la Pepeta Verdolera, la Barberia Martí, Cala Magdalena, que era botiga i fonda, Can Brossosa, Cala Albert, que venien espardenyes, el Forn de Can Garriga, l'Antònia Peixatera, que al matí venia peix i a la tarda ensenyava a fer mitja a les dones, la fusteria Vallmitjana i la farmàcia. Sense oblidar que al pis de sobre la farmàcia hi vivia la Milagros, qui vivia a la Milagros, la tintorera del poble, una dona molt entranyable, i carrer avall i amunt hi seguien més botigues. Teníem tot un món al carrer. Mireu si n'hi havia de vida, que a les 5 del matí ja s'omplia de gent que baixava a treballar a les fàbriques. Al vespre, els veïns sortíem a fer petar la xerrada, tot prenent la fresca, mentre la canalla jugàvem, compartíem patins i bicicletes. Jugàvem a la xarranca, a saltar corda, a gomes. Amb els patins baixàvem a tota candela pel carrer de la Vila, sense patir que hi trobéssim cap cotxe, i és que no n'hi havien. El meu avi Ton era xollador, esquilava xais, i quan tenia temps anava amb una borreta pel terme i venia roba, vetes i fils. La meva iaia Maria va obrir una de les primeres merceries del poble, a la plaça Santa Llúcia número 6, que es deia Can Busquets, i per això al meu pare li deien en Joan de Can Busquets. Els meus pares, a l'any 1952, varen traslladar la botiga al carrer de la Vila número 54, i allà vaig néixer jo. Al mateix temps, el meu pare va instal·lar el taller de fontaneria i electricitat. Per tant, compartíem el taller, la botiga i l'habitatge familiar. Els tallers eren petits i familiars. A casa tant podia venir en Pere Tió, que per darrere comunicava amb el nostre pati, com Anton Molist, el ferrer de la plaça, i entre tots ells s'ajudaven. Vaig estudiar al Col·legi de les Germanes Dominiques. Allà vaig conèixer la majoria de les meves amigues. Al seu costat he viscut anècdotes de tot tipus, però les que recordo molt especialment, i suposo que us passa a tots, són les que porten un punt de bretolada. Que bones que eren les cireres i maduixes de l'hort de les monges. Feien baixar les branques més enlairades amb el cinturó de la bata. Algunes vegades ens havien enxampat i ens castigaven el diumenge a la tarda a fer deures a l'escola. Podeu imaginar, tancades a la classe, allò tot era una festa. Per Santa Llúcia anàvem a tocar timbres i en els cancells on hi havia una vidriera tocàvem el timbre i tiràvem trossos de vidre al terra. Els semblaven ben bé que els havien trencat la vidriera de la porta. Un any vàrem anar a Can Pic. Va sortir l'home molt esverat perquè guardava el menjar del bestiar a l'entrada. Amb tan mala sort que va caure i es va trencar el dit. Ens va empaitar fins a la plaça de les Eres. Fins a la plaça. El plat fort va venir quan el bon home es va anar a queixar a les monges. Ja us podeu imaginar que ens esperava la Madre Muntades per fumar-nos una bona repulsa. Val a dir que en aquell temps, les monges quan ens castigaven, els pares no qüestionaven mai la seva autoritat. Tot això no va durar massa, perquè als 14 anys em vaig posar a treballar a la botiga, al costat de la meva mare. D'ella vaig aprendre com tirar el negoci endavant.
També hi col·laborava la meva germana, l'Anna Maria. Amb el temps, la botiga va anar canviant d'articles segons les necessitats del moment. El poble anava creixent i entre els anys 80 i 84 als estius hi va haver molta sequera. Recordo que el meu pare, juntament amb en Josep Febrer i en Joan Coll, regidor d'Obres, treballaven intensament de dia i nit fent connexions provisionals dels pous als dipòsits per poder donar aigua al poble. No podíem donar aigua fins a la nit. Molts de vosaltres ho recordareu i tots sabreu lo frustrant que és obrir l'aixeta i que no sortia aigua. Molts anys després, a través de l'Ajuntament i en Miquel Codina, delegat de la companyia d'Aigua Sorea, em van oferir la possibilitat de ser la persona de contacte entre els abonats i la companyia. Ha estat una feina molt enriquidora, perquè he pogut seguir mantenint el contacte amb les empreses i tallers que havien treballat tants anys amb el pare. Durant aquests anys he tingut unes bones companyes, amb les quals he acabat de fer una gran amistat. No és precisament una feina fàcil, però us puc dir que ha sigut molt motivadora. Hem passat sequeres, glaçades, nevades, m'han ajudat a passar els moments difícils en Josep Febrer per molt poc temps, en Miquel Sala, un bon company, i us puc assegurar, un bon servidor del poble. També vull agrair la confiança que m'han demostrat en Josep Momany i en Lluís Verdaguer, que han sigut els alcaldes durant tots aquests anys. Aquells que heu despatxat en una botiga, m'entendreu quan us diré que darrere d'un taulell aprens a tractar les persones, a escoltar, a callar, a comprendre i a fer amistats, creure en el producte que vens i en la persona que ho vens. Això et satisfà i t'omple. La plaça que ha format part de la meva vida ha anat canviant. He tancat la porta de l'última botiga de les que us he esmentat al començament. El petit comerç ha canviat molt de pressa i va agafant un caire molt diferent. Feliçment, hi ha llocs que ha començat a apostar una altra vegada per la botiga del costat de casa. I cregueu que això és apostar per la vida. Hem sigut la tercera generació d'una família que s'ha dedicat durant més de 100 anys al comerç i al petit taller. I per acabar, vull agrair-vos la vostra atenció, esperant que tot això que us he dit us serveixi per comprendre una mica més com era el poble i com ha anat canviant. Molt bona festa major a tothom, visca Taradell i visca Catalunya!